Bé, per alguna raó, amb aquesta tongada de figures, ara, d'exercicis, a l'exercici 13 resulta que a la primera variació és posant la figura del xo-lata, xo-lata, els quatre temps, les quatre peces, així. Fixeu-vos amb el fet de que anem sortint amb la mà dreta sempre. D'acord? Anem-hi. Un, dos, tres, i... Bé, ja està.